Quan obtens el que vols en la lluita pels cèntims i el món et fa rir per un dia, ves llavors al mirall i contempla't. Mira què et diu el paio aquell. Perquè no són ton pare, ta mare o la dona qui et jutjarà amb severitat. La sentència que compta més a la teva vida la fa qui et fita del mirall estant. És el paio a complaure, no t'importin els altres, perquè és amb tu fins al final i has superat la prova més temible i difícil si ets amic del xicot que hi ha al mirall. Potser que tinguis xamba i tinguis la flor al cul i et pensis un home fantàstic, però l'home del vidre diu només és un pòtol si no goses mirar-me directament als ulls. Pots enganyar tothom per molts anys, anys i panys, que et tustin l'esquena en passar, però només en trauràs afliccions i llàgrimes si has enganyat l'home del vidre.